la nova i la vella. Amb només una ullada al nostre entorn, podem adonar-nos de tota la cultura que ens uneix, sobretot la tradició que ens envolta i la dualitat que tenim de les falles i la música. A la nostra localitat podem gaudir d'unes formacions que no passen desapercebudes, sobretot perquè són una part important de la nostra festa i comparteixen el nostre sentiment, les nostres bandes de música. No hi ha referència oficial de quan van començar a sentir en els nostres carrers aquest tipus d'agrupació. No obstant, sempre han estat vinculats a la festa i, com no pot ser d'altra forma, a les falles acompanyant en els diferents actes. Podem dir orgullosos que a la nostra ciutat de Xàtiva tenim dues societats musicals que són l'enveja de qualsevol poble o ciutat, la música vella i la música nova, que igual que moltes societats musicals es van donar d'alta per allà el 1901, quan des de València es van registrar oficialment en el reglament de fundació. Aquestes sempre han estat arrelades a la tradició de la festa de les falles. Poc se sap dels seus inicis realment, però cap oient pot dubtar de la qualitat sonora de la qual ens delecten les dues. En qualsevol d'elles podem trobar un ampli catàleg de premis propis que formalitzen la quantitat d'esforç que fan a l'hora d'interpretar i gaudir de la música. Quan Xàtiva es va convertir en capital de província, es van produir molts actes festius a la ciutat i les bandes militars acompanyaven en comitiva. Per això, sabem que ja en aquell moment comptàvem amb aquest tipus d'agrupacions. En la dècada de 1860 trobem les primeres documentacions de les quals es parla de les dues bandes per separat. En qualsevol de les dues trobem diferents agrupacions com cor, orquestra, banda jove, colla de dolçainers, diversos grups de cambra, també amb altres agrupacions importants com el grup de teatre o quadre artístic, entre altres. Trobem també que comptem amb l'Escola Oficial de Música, reconeguda per la Conselleria d'Educació, amb un claustre de professors altament titulats i qualificats, en les quals s'han format molts dels músics que trobem als carrers de la nostra festa i que, gràcies a la labor que fan, creen músics de qualitat i amants de la música festera. Les dues societats musicals han estat guardonades amb la Medalla d'Or de l'Ajuntament de Xàtiva i la Medalla d'Or de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Podríem dir que els nostres arrels musicals venen dels primers trobadors que amenitzaven les festes. Ara la música té molta història i conforma un paisatge sonor que passa des de duos musicals o grups de cambra fins a les grans orquestes i bandes. No obstant, actualment d'aquesta herència trobem agrupacions que formen xarangues que acompanyen festivament tots els actes dels quals gaudim tots els fallers. Què seria del nostre sentiment sense un poquet de rime dels passodobles i de les marxes que amb gran passió es preparen tots els músics d'aquestes agrupacions per engalanar, si encara cap més, els nostres actes fallers. Els pasdobles i les dianes són les peces més tradicionals de les nostres cercaviles, com pot ser Paquito el Chocolatero, de Falcó, o València, de Jota Padilla, entre altres. Avui en dia, les xarangues que ens acompanyen no paren de fer versions de les peces més populars i es reinventen perquè la festa continue fidel a les tradicions, però amb el cor renovat per la música més pionera. Aquests arranjaments, que no paren d'innovar, fan dels nostres músics uns grans artistes que es reinventen any rere any perquè la festa no s'acabe mai. El treball que hi ha darrere de cada músic, els assajos, l'arranjament de les partitures, els acords, la tècnica, el compromís de cada agrupació, desemboquen en les melodies que podem sentir en el carrer. Qualsevol acte implica posar-se la feina, donar suport a la comissió fallera perquè no decaiga l'ànim, sempre tenint en compte el color de cada moment. Igual poden desfilar portant el ritme i el pas, com en l'ofrena de les flors, que es posen a votar al ritme de bombo celebrant l'entrega de premis. Comparteixen la sensibilitat de la festa i s'adapten a qualsevol acte fester. Quan sentim els seus acords, augmenta el ritme dels nostres batecs.
Sempre trobem a les nostres bandes en la despertar, en les cercaviles, acompanyant a la comitiva de les nostres comissions i a les falleres majors, en l'entrega de premis, fent festa i animant els fallers, en Sant Josep i també en la cremà, on el nostre esperit renaix de les cendres cremant tot allò dolent i donant pas a un nou començament. Gràcies a la seva labor, creem vincles de germanor, donem a les falles ritme i harmonia, motivant els nostres cors amb les seues melodies. Qualsevol persona que sent la música ja sap que prop hi ha un grup de persones que obri el seu cor al món. Visca la música i visca les falles!